Avui entrevisto a la Panchi. A quina escola anaves a Xina? Anava a l'escola 自习中心学校。A quina classe anaves? Anava al tercer. On vivies? En un poble o en una ciutat? És un poble petit. És un petit escotat de ciutat. I com es diu? 自习. A quin any vas néixer? Vaig néixer el 1998. Quants anys tenies quan vas venir aquí a Catalunya? Tinc 9 anys. Amb qui vivies a Xina? Àvies, meus tietes, tios. Tinc 3 tios i 3 tietes. I els meus cosins i cosines. De qui treballava el teu pare a Xina? Ajudament. Quants germans tens? Tinc 2 germans. El mitjà es diu Xiao, el petit es diu Hao. Què voldràs ser quan seràs gran? Professora. Tens amics o amigues a l'escola? Sí. Es diu Moana, Neus, Sandra, Victòria, Ingrid, l'Helena, Anna Pico, Marc Posolà...